Fa poc que estic fent classes de dicció i he aconseguit una veu de doblador de pel·lícules. Amb aquesta veu tothom t'escolta amb més atenció, et fan més cas i et tracten amb més cura. Així, quan vaig al mercat, per exemple, dic: Sisplau, pots posar-me 1 quilo de patates si ets tan amable? Aquí tens, guapetón. Gràcies pel guapetón, però ja estic compromès. Que tinguis un bon dia. És una veu amb la cortesia de les pel·lícules dels anys 50, però puc ser més informal. Anem a veure-ho amb el quiosquer. Com va? Alegra'm el dia i digue'm que ja ha arribat el darrer número de la revista Lectures. Aquest és. Fins la propera. Com podeu comprovar, és el que jo dic. El problema no el tenen els altres. El problema el té un mateix. I guess it was 5 a.m. A homicide had been reported from one of those crazy mansions